El veí de Sants i triatleta Daniel Duro fa 4 mesos que s'entrena de valent sobre la seva bici per completar l'últim dels seus 3 reptes solidaris. Primer va creuar l'estret de Gibraltar nadant, després va córrer una marató i ara es disposa a fer la volta a Catalunya en només 4 dies. El Daniel intentarà recórrer els 600 km amb un objectiu benèfic, recaptar diners pel projecte Ajuts a l'ensenyament de l'associació Selva Camerún, del qual n'és soci. El que fem és escolaritzar un nen que d'altra forma no estaria estudiant, perquè al Camerún, tot i que l'educació sigui pública, no és gratuïta i per tant hi ha moltíssima gent que no es pot permetre que els seus fills estudiïn. Aleshores, nosaltres matriculem un nen i no el deixem fins que acaba tots els estudis. Tenim nens des d'infantil fins i tot a la universitat. I un altre exemple de com l'esport i la solidaritat s'uneixen a la perfecció a Barcelona és la 6a Triatló Indoor Solidària que el proper 26 d'abril se celebrarà al Centre Esportiu Municipal Can Ricard. Nosaltres tenim una vessant social dintre de tota la nostra gestió, no, del centre. Aleshores, també som gent molt esportista i vam intentar juntar aquestes dues vessants i va sortir aquesta idea de la Triatló Indoor Solidària, no? Cada any nosaltres escollim una entitat diferent, sempre entitats del barri, i aquest any és per la Fundació Arrels. No? Com veieu, aquest any tots volem cridar a ningú dormint al carrer perquè atenen a persones que no tenen sostre de la nostra ciutat de Barcelona. Més de 250 persones realitzaran les 3 proves d'una triatló, sumant el major recorregut possible. El preu de la inscripció, 7 euros, anirà destinat íntegrament a la Fundació Arrels. A més, quants més quilòmetres facin els participants, més diners els sponsors i els centres destinaran a la causa. Una motivació extra pels esportistes. Siempre hay competición, porque siempre intentas competir, pero no es como un día que sales a una triatlón normal y corriente. Siempre, cuantos más kilómetros hagas, más dinero recaudas para la asociación, pero intentamos sobre todo eso, disfrutar de un día, de lo que nos gusta y ser solidarios. Siempre es maco, más que re, porque normalmente cuando vas a una triatlón siempre busques allò, el teu temps personal o una marca, però en canvi aquesta, a més d'això, que et pot servir, per exemple, com un entrenament també, el que estàs buscant és solidaritzar-te amb algun moviment o ajudar gent que, vulguis o no, sempre suma. L'any passat ja van recaptar 6.800 euros, que es van destinar al Centre Ocupacional Sínia, que treballa amb persones amb discapacitat.